Benvinguts al meu canal, em dic Maria Peiraló. Avui treballarem un tipus de respiració, un clàssic dels pranayamas, el Nadi Sodhana. Aquest exercici és un tipus de respiració alterna, sense retenció, i que ens ajuda a igualar i equilibrar el flux prànic que passa per cada una de les fosses nasals. És a dir, que ens ajuda com a purificar totes aquestes xarxes de nadis que tenim a l'interior del cos. En un altre vídeo us explicaré més concretament què són els nadis, el prana. Anem avui a parlar sobre el Nadi Sodhana. Per fer-ho necessitarem una mínima tècnica i és molt simple. Simplement utilitzarem la mà dreta i entrarem l'índex i el mig en direcció al palmell de la mà. Amb el polze ens taparem el nariu dret i amb la resta dels dits ens taparem el nariu esquerre. La posició és molt simple. Per trobar aquest punt en el qual pressionarem d'una manera suau, podem col·locar el polze entre les celles i a l'inici de la cella dreta. Des d'aquí deixarem relliscar el dit fins que perdem el contacte en aquesta zona de l'os, on comença la part més carnosa. Aquest punt serà el punt on nosaltres suaument, evitant l'ungla, sinó que ho farem amb les llimes dels dits, és el lloc on pressionarem suau per tapar el nariu. A l'altre costat, al costat esquerre, ho farem amb els altres dos dits per trobar el punt exacte, el punt precís, serà en aquesta zona igual. Farem aquest moviment notant on hi ha l'os, fins on s'acaba l'os i comença la part carnosa, serà el punt on nosaltres pressionarem suaument. Ho farem mantenint una esquena llarga, com si ens estiréssim des del tope del cap, i relaxant el braç, d'acord? Intentarem relaxar l'espatlla, mantenir el braç a prop del tronc i d'aquesta forma intentar fer el moviment d'una manera lenta. A l'inici és molt normal que la nostra atenció o estiguem més atents pels moviments de les mans, perquè és una cosa molt nova, que realment per sentir com passa l'aire a través de les nostres fosses, com notem cada una de les sensacions més sutils, però a poc aquest hàbit o aquest gest es torna molt més, s'integra molt més i anem disfrutant més de la pràctica, com tot. Llavors, el moment més favorable de fer aquesta pràctica és indiferent, es pot fer en qualsevol moment del dia. Sí que es recomana que com a mínim haguem estat mitja hora sense haver ingerit cap aliment ni cap beguda. La duració. Bé, la duració també depèn d'un, també depèn molt de com fem la tècnica, no? Es cansarà abans el braç o la ment per intentar mantenir el control que els pulmons. Els pulmons en si no es cansen ni molt menys. Llavors, en resum, aquest exercici el que ens ajudarà, per tant, és a intentar igualar el temps d'inhalació i d'exhalació. També ens ajudarà a purificar els nadis abans de poder fer altres pràctiques de pranayama i ens ajudarà també a intentar que l'aire que entra per una fossa sigui la mateixa quantitat que entri per l'altra. D'acord? Espero que us hagi agradat el vídeo o que us agradi el vídeo i que si voleu fer algun comentari o posar like o compartir serà benvingut. Moltes gràcies. Namaste. Des d'aquí, per començar aquesta respiració Nadi Sodhana, ens col·locarem en una posició còmoda per mantenir l'esquena recta, espatlles relaxades. Farem algunes respiracions conscients, relaxant la musculatura de la cara, l'entrecell, la mandíbula. Deixarem que l'aire entri i surti sense fer cap tipus d'esforç. I des d'aquí a poc ens prepararem col·locant la mà esquerra en posició Shin i la mà dreta en posició Vishnu, entrant l'índex i el mig endins i ens quedarà aquesta forma de pinça. Des d'aquí inhalarem i exhalarem tot l'aire. I la pròxima inhalació taparem el nariu dret amb el polze, inhalarem amb l'esquerra,
Taparem els dos narius, ens mantindrem 1 o 2 segons amb retenció i exhalarem per la dreta. I inhalarem per la dreta. Taparem amb retenció 1 o 2 segons i exhalarem per l'esquerra. Inhalarem per l'esquerra. Taparem 1 o 2 segons i exhalarem per la dreta. Inhalarem per la dreta, intentant seguint, mantenint aquesta alternació. Recorda mantenir l'esquena llarga, espatlles relaxades. Exhales per la dreta, inhales per la dreta, tapes el nariu dret, et retens 1 o 2 segons, exhales per l'esquerra, inhales per l'esquerra de nou, mantens els dos narius tapats 1 segon o 2 i segueixes mantenint l'atenció en el moviment de les mans. Percep com cada vegada el moviment és més còmode, potser la respiració és més llarga. Ara a l'inici no ens preocuparem del temps d'inhalació i d'exhalació, simplement deixarem que flueixi i si ens sentim còmodes l'allargarem una mica. El que sí que podem fer és intentar igualar el temps d'inhalació i d'exhalació. Fes que la respiració esdevingui d'una manera silenciosa a través de les fosses nasals. Percep cada vegada sensacions més sutils. Intenta mantenir-te tot el rato amb un bon ritme. Recorda que l'univers està creat per ritmes naturals. Busca el teu i mantén-te deixa't portar per aquest moviment, per aquesta respiració. Unes quantes vegades més. Si et va sentint còmode, recorda que és un exercici que es pot fer diàriament. Ens ajudarà també, ja no només a nivell respiratori, sinó mental. Des d'aquí relaxarem els braços damunt dels genolls, recuperarem una respiració natural, genuïna, observant qualsevol canvi en el cos, en la ment, en les emocions. Mantén-te immòbil. Des d'aquí, a poc col·locarem les mans davant del pit i ens prepararem per cantar 3 oms. Inhales profund.
Namaste.